L'any 1993, l'escultor tarragoní Lluís Maria Saumells, al seu taller, va començar a crear el nou misteri. Va cinsellar la imatge d'un Crist amb una expressió serena i freda a la vegada, de la que destaquen les mans, la cara i els peus. Bé, és el pas que ara acompanyem nosaltres.